Soc Paqui de Bonnin, faig feina aquí a la carnisseria Bonnin. Aquesta carnisseria ja la tenien els meus predins quan varen muntar el mercat. I abans de tenir aquesta carnisseria, els meus predins tenien una botigueta que venien verdura, venien carn, tenien la fàbrica a la banda de darrere, feien sobrassada, feien botifarrons. La botigueta estava en el carrer Jeroni Rosselló i jo record cada dia en l'estiu i quan tenia vacances, dur carn des del matadero cap a la plaça. Veníem a peu per damunt la cera, per Francisco Manuel de los Herreros, carregades. No hi havia bosses o no empleàvem bosses, empleàvem unes teles blanques i duem les teles blanques carregades de carn, o un llom o un xuletero, des d'allà aquí, i llavors és un record que tinc molt fresc, és caminar pel barri carregada de carn.